què no parlar de l'amor? Una de les grans forces que han mogut la història, vinculat sobretot a la institució matrimonial, i avui en dia que vivim aquesta societat líquida, on l'amor és un element molt valorat però alhora molt fràgil, molt qüestionat, i evidentment les relacions de parella i evidentment el matrimoni, ens semblava que era un bon tema per reflexionar des d'aquesta perspectiva d'un museu de societat. Com des de l'antiguitat clàssica la societat europea ha viscut l'amor, com l'ha considerat. I vinculat a això també a la idea de la institució matrimonial, com aquests dos elements, amor i matrimoni, no sempre han anat junts. De fet, la idea de que l'amor és la base d'un matrimoni és una cosa molt tardana, és una cosa del romanticisme, que avui en dia ens sembla una cosa natural, però en canvi a l'edat mitjana no ho era pas. Un descobrirà també les dificultats que persones que han tingut unes orientacions sexuals, per exemple, diferents del que es considerava la normalitat, com al llarg de la història han tingut que viure un amor secret, un amor callat, i que només és aquest segle XX el que permet una emergència d'altres amors, altres formes d'estimar. És una exposició que té objectes alguns de tanta singularitat com el Roman de l'arròs, que és un manuscrit del segle XIII, una de les primeres novel·les amoroses, eròtiques de la literatura occidental, que és un manuscrit il·luminat magnífic, i tenim també objectes de la quotidianitat. Per exemple, la gent podrà descobrir-hi les portes de la Casita Blanca, el famós mebler barceloní que durant molts anys va ser una de les cases de cites més famoses d'aquesta ciutat. O hi descobrirà objectes etnogràfics com les almorratxes i els instruments de música que es feien servir als pobles catalans al segle passat per fer els balls, que era un dels espais bàsicament de festeig. Tenim un cine dels anys 30 on els visitants podran veure un seguit de pel·lícules de producció nord-americana. No oblidem que l'àmbit de l'exposició es diu específicament Hollywood, fàbrica de passions, que d'alguna manera a través de totes aquestes pel·lícules, el Calvin ens van portar, Doctor Zhivago, ens mostren com tota la nostra visió, el nostre ideari sentimental romàntic està també molt construït des de la indústria cinematogràfica que emergeix als Estats Units. L'exposició també presenta 9 grans històries d'amor. Des de Marc Antoni i Cleopatra, passant per el Tirant-lo Blanc i la nostra Carmesina, una mica per explicar també com des de la vida real, però també des de la literatura, l'amor ha estat aquesta gran força que ha mogut el món, de vegades més enllà del poder de la política o dels diners.